Em dic Saida Elus, soc veïna de Molins de Rei i vaig al número 36 de les llistes del Parlament de Catalunya. Tenim moltes propostes. Propostes per sortir d'aquesta crisi de manera molt millor que la que estàvem. Tenim propostes per fer, per gestionar el tema de la llei de la dependència, fent formació a la gent jove per ocupar aquest sector, perquè és un sector de futur, fer gestió de residus també, gestió de l'aigua, continuar amb les polítiques que ja veníem fent i millorar les. Sí que és veritat que els nostres joves hi ha un nivell d'atur molt elevat, molt més que altres col·lectius. Jo crec que el problema nostre té propostes per als joves, té propostes en temes de formació, de fer formació en sectors de futurs, com pot ser el desenvolupament de la llei de la dependència, perquè és un sector de futur, altres sectors de noves tecnologies, el sector també de l'aigua, de noves energies. Jo crec que en aquest sentit són polítiques que fomentaran l'ocupació dels joves. S'ha de fer més polítiques socials, que d'això no podem fer retallades, perquè primer són les persones. Hem de fer més gestió pública, això vol dir més sanitat pública, més escoles públiques. Hem d'estar en contra de donar regals, com pot ser el que han fet en altres legislatures, com els xics bebès, sinó hem de fer escoles de 0 a 3 anys, que la gent pugui treballar, i en definitiva fomentar la política social. La immigració, crec que ja hi ha l'eina de la llei d'immigració, perquè és una llei que no facilita l'arribada de la immigració de manera legal. Per tant, jo crec que el mercat, quan requeria aquestes persones venien, ara estem en un moment de crisi, ja no ve tanta gent, la gent està tornant. Jo crec que no hem d'utilitzar les persones com a culpables d'aquesta crisi. Sobretot són persones. Veure, jo crec que la Catalunya ha de seguir el que és una Catalunya lliure, una Catalunya que gestiona les seves coses fins ara, una Catalunya més justa, una Catalunya que es preocupa per els catalans i catalanes, i en definitiva jo crec que hem de seguir com a poble. Jo crec que el govern d'Esquerres en aquests 7 anys ha fet moltes coses bones. Alguna no tan bona, potser, però també amb els socis a vegades costa arribar a el que volem, perquè som el 10% del govern de la Generalitat. Però sí que és veritat que s'han fet moltíssimes coses bones. S'ha fet molta seguretat de proximitat. S'ha fet política social. El tema de la gent gran, de la llei de dependència, s'ha fet un esforç molt important quan altres intentaven retallar drets socials. En definitiva, jo valoro molt positivament. S'han fet coses de gestió de residus que no s'ha fet en 23 anys de Convergència i Unió. Jo la veritat, com crec, jo crec que no s'han fet coses dolentes. S'han fet coses malament, ho han sortit malament, però dolentes no s'han fet. Una cosa bona, jo crec que entre tantes bones, per exemple, la seguretat de les persones i la política social. Jo crec que sí que és veritat que la gent està molt resignada, per això estem fent un treball molt, molt important per dir a la gent que s'han d'anar a votar. Jo crec que ja que tenim dret a votar, hem d'anar a votar. És molt important saber què és el que s'ha fet en aquests 7 anys. És molt important explicar les propostes. Jo crec que som un partit, però que deiem ho fem. No, altres diuen coses però després no compleixen. Si no s'ha complert alguna cosa, no perquè s'ha de fer a Catalunya,
però ha tingut dificultat a vegades de negociar, com he dit abans. Jo crec que la gent no ha tingut esperança. A Molins de Rei, en un partit, s'ha fet moltes coses. Jo crec que és una ciutat molt integradora, és una ciutat que hi ha una cohesió social molt important. Hi ha gent que ha arribat fa poquet, hi ha gent que ha arribat fa molts anys, hi ha gent catalana, nascuda a Molins. Jo crec que s'ha fet una política social tan important que hi ha una cohesió bastant elevada. S'han fet escoles públiques, s'han contractat gent de sanitat pública, hi ha serveis públics de qualitat, i s'han fet coses molt importants i es faran coses molt importants.